Deports fas ara en la teva casa durant el Ah, temps? Sí. bueno, tinc una cinta mecànica i vaig córrer cada 2 dies. Tinc un programa de córrer i ara és quasi acabat. Ara, la setmana que ve, arribo 5 quilòmetres corrent. 5 Molt quilòmetres, no està bé. mal, eh? Molt bé, No, molt bé. no, no, Molt estic molt content. Sí, i corres amb la música, amb els cascs o... sí, Millor. amb aquests, perquè sí, és una mica avorrida, Sí. sense música, sí. Que Bueno, avorrit. és avorrit, sí, a fora, quan corres a fora, millor, però Ah. sí, a la Roger, cinta. Roger, una pregunta. La cinta, a quants quilòmetres per hora la poses per córrer? La cinta, 8 quilòmetres cada hora. 8 quilòmetres. Sí, és una mica lent, però quan corre a fora, en el carrer, es pot córrer més ràpid. Amb la cinta, per mi, jo trobo que la cinta és, sembla més ràpid que Déu. Vale. Sí, normalment jo corro quasi 10 quilòmetres cada hora. Molt bé, molt La bé. cinta és No, molt la bé. sensació de que Tens corres més. alguns sabats especials? Ho sento, Eva. I tu, Eva, què fas? Quin deport fas, Eva? Explica. Pues, avui vaig córrer 300 de metres. Ah, Sí. sí. En la muntanya i a baix Sí. i després Què vols dir vaig fer que feies amunt i avall, amunt i avall. Ah, Vale. molt bé. I després alguns exercicis per a formar el corps, El cos. sí, el corps millor Sí. per a una hora i ja Ah, està. molt bé. I Encara fas també ioga? sí, vaig yoga molts dies. Intento fer-la cada dia, Cada dia. cada dia, antes, Abans. abans d'ir a dormir. Ah, molt bé. Ah, molt Sí, bé, molt bé. i m'ajuda molt. Perfecte. Sí, Molt bé. m'agrada. Sí. Bueno, i tu, Perfecte. Salvador, ara va per tu. I què fas tu? Doncs mira, jo surto a caminar cada dia de 7 a 8, menys dimarts i dijous, que estic amb vosaltres. El que passa és que ara no sé com anirà, perquè avui amb 27 graus de temperatura la cosa està més fumuda. Eh? I és o sortir molt tard a la nit, que no veu res, o bé sortir molt d'hora al matí, que em fa molta mandra aixecar-me d'hora, la veritat.